Emotiu adeu a l'actriu catalana Mercè Lleixà, que va morir divendres als 49 anys víctima d'un càncer. Familiars i artistes han volgut destacar en una cerimònia laica la gran persona que hi ha rere l'actriu. Jo sempre he sigut una persona molt rebel i no he fet consells mai, ni coses que m'ha dit el meu pare, ni coses que he volgut anar sempre a la meva. Però els consells de la Mercè m'han quedat gravats i a més han donat a la Diana. És una tia que en sap molt, amb molta passió per aquesta professió, una gran estimació i una molt bona amiga dels seus amics. Deixa una llum i una energia que molt poques persones tenien. I com a persona, com a professional, ens ha donat a tots una energia que ens faltava. És una gran actriu que encara li quedava molt per fer, molt, molt per ensenyar-nos, i sobretot, per sobre d'una gran actriu, una gran persona. Sí, era una dona que despertava bondat, que estava bé amb tothom, que proposava pau al seu voltant i que, per tant, ajudava molt a la convivència teatral amb els egos que acostumem a tenir. Era l'absència d'ego. Ahir unes 400 persones es van voler acomiadar de Mavi Dolç, cap de l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut Ramon Llull, que va morir aquest divendres 1 de maig a l'edat de 47 anys com a conseqüència d'una malaltia sobtada. Ha sigut una cosa molt precipitada i que ha agafat a tothom a contrapeu, perquè justament ella era un exemple de vitalitat, d'energia, de dinamisme, d'alegria, de capacitat d'una mica de rebentar-ho tot i treure-la tot de la rutina. Era una persona que durant aquest any i mig ens ha omplert a l'Institut Ramon Llull d'alegria, a més a més. La Mavi era la suma d'això i la recordarem sempre. Dolç tenia una llarga trajectòria com a docent al món universitari a la Universitat Autònoma de Barcelona i a la Universitat Oberta de Catalunya.